viure a Morella. Passejar per l'Alameda i sentir el vent gelat que arriba pur i tallant de tramuntana. Som una ciutat antiga, però hem demostrat al món quin és el lloc que volem ocupar. El poble va més enllà de les muralles. Hem de portar els serveis fins a l'últim racó del terme. Jo miro avant. Jo miro avant. Per Morella, jo miro avant. Nosaltres mirem avant. Jo, Morella, miro avant. Les nostres pedres ens avalen. La nostra cultura ens dona consciència de poble. La festa és tot un referent. El creixement de població és ja una realitat. La decadència, una paraula desterrada del meu vocabulari. La joventut som el present i serem el futur. Junts tenim molt a fer. Jo miro avant. Nosaltres mirem avant. Jo miro avant. Nosaltres mirem avant. Jo miro avant. Mirem avant. La Morella que visc dia a dia és una Morella optimista, convençuda de les seves possibilitats, immersa en multitud de projectes destinats a donar-li més vida, més treball i més prosperitat. Hem aplegat a tota la gent que ha necessitat els serveis socials de l'Ajuntament. Ho continuarem fent. Treballarem per una Morella oberta i solidària. Jo miro avant. Jo miro avant. Jo miro avant. Jo miro avant. Per Morella, endavant. Jo miro avant. Jo miro avant. Jo miro avant. Necessito fer orelles sordes al discurs immobilista i conservador. No tot és perfecte, però és el nostre treball el que fa que la ciutat siga més ciutat en cada moment. Crec en el progrés al servei de la ciutadania. Existeix un projecte obert a la participació d'homes i dones que expressen les seves idees, les seves preocupacions i que busquen solucions. Educació i integració, benestar i esport, qualitat i formació per una Morella de futur. Jo miro avant. A Morella, jo miro avant. Mirem avant. Jo miro avant. Jo miro avant. Miro avant, miro el futur. No vull que vinga ningú a dir-me que la vida que porto és roïna. El meu treball em costa, però no m'agrada sentir el constant del desànim. Expectatives de futur, un creixement eficient amb rentabilitat dels recursos. Pel suport a tots els sectors econòmics, jo miro avant. Jo miro endavant. Jo miro avant. Espera que me llevo això que m'has d'agarrar una calor. Jo també miro avant. Per Morella, jo miro endavant. Endavant. Jo miro avant. Nosaltres mirem avant. Per Morella, miro avant. Per Morella, mirem endavant. I més enllà. Soc un Morella transparent, obert al canvi, a l'evolució i a la innovació. Predique i practique altra forma de fer política, la de les persones, la del treball, la del creixement de la ciutat.
El futur és d'una Morella moderna, que sabrà conjugar les noves tecnologies com a motor del canvi. La interculturalitat serà una de les nostres senyes d'identitat. Jo miro avant. Jo miro avant. A Morella mirem avant. Per Morella miro avant. Nosaltres mirem avant. Jo miro avant. El futur és dels optimistes. Eixe és el nostre emblema i el portem ben alt. El progrés ens acompanya perquè la llibertat, la igualtat i la solidaritat que inunda el projecte socialista a Morella es mantinga com una llum en l'obscuritat. Llum que a poc es fa més i més gran, retrobant les esperances en un recuperat ideal perdut de resistència davant la injustícia, la discriminació i la intolerància. Jo miro per avant. Jo miro avant. Jo miro avant. Jo miro avant. Jo vot la FEL. Jo miro avant. Jo miro avant. Jo miro avant. Jo miro avant. Mirem avant. Les nostres portes estan obertes al carrer per a sentir la veu de la gent. La veu que decideix. La veu que conta. En el teu suport, per Morella, farem més. Jo miro avant. I vull mirar junt a tots els morellans i morellanes. El camí del progrés continua obert per a totes les persones de Morella.